Hola, soc Pau Alabajos, soc un cantautor de Torrent, del País Valencià, i des d'ací del sud del país ens agradaria donar tot el suport, tota la nostra solidaritat al que és la campanya d'absolució de Jona, que està emmarcat dins de tota la criminalització que s'està fent des del govern espanyol i des de les forces d'ocupació al que és els moviments socials i els moviments de demanda d'un habitatge digne, allò de defensar un moviment d'autogestió com és el Forat de la Vergonya, que en realitat és un model de reapropiació dels espais públics i que és increïble que això sigui un motiu com per ficar-li a algú 8 anys de presó i multes tan fortes. No res, tota la solidaritat i tot el suport a la campanya d'absolució de Jona. Hola, soc Xavi Sarrià i volia mostrar el nostre suport, la nostra solidaritat, no només meua, del grup, sinó també de molta altra gent d'aquí de València que avui està amb el Jona i que vol estar amb ell per lluitar contra la criminalització que s'han sotmès els moviments socials a Barcelona darrerament, no només els moviments socials, totes les organitzacions que lluiten per transformar la ciutat i el país. Així que nosaltres estem amb vosaltres, encara que estiguem uns quants quilòmetres més al sud, aquí a València, estem dins del cor amb el Jona i amb tota la gent que manteniu viva a Barcelona. Que busquen caps de turc? Normal. Arguments? No els en queden. Per què no ens deixen discutir sobre urbanisme? Perquè nosaltres no venem res més que força de treball. Per què no es pot debatre quina ciutat volem? Perquè la ciutat és en tant que és mercat, i ni ells l'administren. Per què no podem xerrar de migració sense prejudicis? Perquè el racisme augmenta la divisió i la taxa de beneficis capitalistes. I Espanya? Per què Espanya? Per què no escolten si plantegem debats sobre la merda que mengem, les rateres on vivim i la nostra immensa felicitat quan veiem sortir el sol camí de la feina? En definitiva, la resposta és una. Perquè arguments no els en queden, i ja saps allò de les mentides, les grans mentides i les estadístiques. Han après la lliçó, i aplicar-la és fàcil. Números, intencions de vot, corbes de popularitat i gestió i més gestió, però sempre i només del mal anomenat espai públic, que no és més que espai de civisme burgès i no carrer, i mai és gestió espais de configuració real d'hegemonia. El nou hotel, el nou bloc de pisos inabastables, el nou supermercat, en definitiva, el vell negoci. A vegades reparteixen pals de cec, i a vegades més de listos que de cec, i juguen a fer por. La por no és una joguina, però juguen amb ella com el parxís. En menjo una i compto fins a 20. Entro a casa, em salvo i en compto 10, i així anar fent. Ara, guapo, que juguin no vol dir que guanyin sempre. I les nostres petites victòries són les partides més amargues per a ells i no els agrada que es repeteixin. És per això que ens hem d'arremangar, dibuixar-nos un somriure, posar-nos ben guapes i guapos i sortir a jugar al seu taulell. Gràcies per l'exemple, Jona. I abraçades als qui ho són i als que no. Adversaris.